avorriment, desesperació. Alguns disposem a visitar un poble a la comarca de l'Horta Sud, a les afores de València, Picanya, un dels pobles amb més arbres per habitant d'Europa, però un dels pobles més avorrits del continent. Per què està sotmesa a tota aquesta joventut a aquesta inactivitat? És necessària aquesta tortura? Per descobrir-ho he conviscut amb aquesta gent i com no és el mateix contar-ho que viure-ho, he viscut a Picanya durant 21 dies. Hola, soc Samanto Villar, periodista. Soc el típic jove que per passar-ho bé se'n va amb els seus amics a València, al cine, o a la barraca, o a fer-se una birra en algun pub. Però ara no, ara el que toca és vindre a Picanya i comprovar què fa la gent en el seu temps lliure. Per comprovar-ho, vaig a buscar algun jove d'aquesta localitat i a veure què em conta. Ara el timbre jo ja sé qui pot ser, si no tu qui, si no ara quan. Fes sortir l'esperit del que entra amb el show, resta vius un dia més. Xambó, m'agafa de la mà. Sí, m'imagino que sí, i a més fa un fred així que te cagues. Conteu-me què soleu fer així? No sé, tío, mira, aquí a no ser intentamos salir, pero no tenemos transporte, un medio para ir a ninguna parte, entonces te cuento. Pots pujar-hi de peus al meu món Montsaion, prou que saps que pots obrir escletxes si esquerdes Babiló. Jambó, quan ja estiguis del tot segur, Jambó és quan més lluny de la realitat restaràs. Jambó és invisible, no el pots ni tocar. Jambó, ¿Qué pasa, tío? ¿Qué? ¿Cómo lleva la mañana? Bien, mira, tampoco he hecho nada, de siempre. ¿Cómo llevas el rato? pots conèixer de nou i vindre al Montsaion, prendre la força que et doni un somriure i viure de nou. Pots pujar-hi de peus al meu món Montsaion, prou que saps que pots obrir escletxes si esquerdes Babiló. Jambó, quan ja estiguis del tot segur, Jambó és quan més lluny de la realitat resta. Jambó és invisible, no el pots ni tocar. Jambó.